va el Mestalla després d'haver passat 3 partits sense encaixar un gol. Però a este València li importa un pito l'estadística. Esta vesprada li n'ha fet 4, 2 en cada part. Una dada que reflecteix el gran moment de forma dels homes de Luis Aragonès. 4 victòries consecutives, 9 gols en 2 partits i el que és més important, la 4a plaça en la classificació. Un equip a qui no importen les baixes. Com a gran novetat es presentava el debut de Bartual, el porter que ha substituït amb eficàcia Subisarreta, amb poques però destacades intervencions. I paren atenció perquè només traure's de centre, Gálvez disposa de la primera gran oportunitat del partit en esta jugada, que finalment para Leal. En el crono encara no havien passat ni 8 segons. Així tenen l'acció repetida. Com Gálvez s'avança a Monreal, retalla, entra en l'àrea i dispara a porteria. Al minut 2 es produeix esta jugada per la banda esquerra. Gálvez toca per a Fernando, que trau esta centrada davant Luis Sierra, però finalment Mendieta remata els núvols. El València de tota manera havia eixit clarament en busca del gol. Si tenen com Mendieta, estorbat per José María, no pot connectar millor la rematada. El Mérida s'acosta per primera vegada al minut 5 i l'oportunitat és més que res. Un error del València, una falta d'enteniment entre Camarasa i Bartual. Afortunadament el baló eixit a córner. La centrada és de José María. Camarasa toca quan Bartual ja havia abandonat la porteria. El llançament es fa molt tancat. I la pilota toca les malles de la porteria valencianista, però per fora. Un tir enverinat. Una jugada de Jorge Otero en combinació amb Masinho. Retalla Luis Sierra, envia per a Mendieta, i ara els que no s'entenen són Leal i el seu defensor Corino. Era Fernando qui entrava al segon pal a rematar el servici de Mendieta. I atenció a la pròxima jugada, minut 16. Mijatovic s'endú una absurda targeta per protestar, que és la 5a acumulada i li impedirà jugar el pròxim partit de Lliga a Saragossa. Sense dubte una baixa sensible en el València. El públic, mentrestant, jugava també en altres camps i aplaudia el 0-2 del Valladolid al Compostela. Però al Mestalla les coses encara no estaven clares. Una errada de Camarasa que després ha estat perfecte ha donat la primera oportunitat de lluir-se a Bartual. El tir és del colombià Guerrero. Estem al minut 27 quan Otero replega una pilota des de la banda i decideix anar-se'n cap avant. Combina amb Gálvez, centra amb l'esquerra i Fernando pentina fora. El valencianista es queixa de que el defensor s'ha repenjat sobre la seva esquena. El cas és que Fernando erra una de les seues especialitats, rematar d'esquena a la porteria. Però finalment el gol arriba al minut 30, en esta paret entre Poyatos i Gálvez, que el mateix Poyatos acaba en l'1-0. La realitat és que sobre el camp només hi havia un equip. Així tenen la jugada repetida. El control amb el pit, protegeix amb l'esquerra i amb la dreta cap a dins. Insistim, l'1-0, minut 30 del primer temps, en combinació entre Gálvez i Poyatos, culminada per aquest últim. A partir d'ací tot ha sigut un passeig. 5 minuts després arriba el segon, en un gran servici en profunditat de Masinho per a Mijatovic, que dribla el porter i marca porta buida. Insistim que el Mérida portava 3 partits sense encaixar un gol. En 35 minuts, el València havia resolt la papereta. I Petia Mijatovic anotava el seu gol 16 en esta lliga. Així tenen l'acció repetida, el gran servici de Masinho, Mijatovic que arranca en posició correcta, desborda Leal, mira a porteria i gol. Una volta més, el 2-0 i el primer gol de Petia Mijatovic en el partit. Un resultat amb el qual se n'ha manat al descans, però encara hi ha hagut ocasions i jugades dignes per a ser destacades.
com aquesta intervenció de Bartual en un llançament de falta directa. Aplaudiments per a l'empat de l'Oviedo davant el Real Madrid, que es produïa en aquests moments. I l'última oportunitat del primer temps, després del tir de falta directa de Mijatovic, el llançament de Mendieta que s'ha perdut al córner. Ja estem en la segona part, que comença com acaba la primera, amb un València volcat sobre la porteria de Leal. Així Mijatovic controla la pilota. Envia a la dreta on està Pep Gálvez. Encara Monreal. I finalment, a la segona oportunitat, fa la centrada que acaba directament en les mans del porter. Masinho en el centre del camp, li furta la cartera a Luis Sierra i se'n va per la banda. La jugada acaba en esta falta de Corino, que li significa la targeta groga. Mijatovic es decideix pel llançament directe, però Leal para sense dificultats. Atenció a esta jugada al minut 4. Camarasa talla i se'n va cap avant, buscant decididament la porteria contrària. Combina amb Gálvez. I atenció a esta falta feta per Monreal, perquè el públic ha reclamat la pena màxima mentre l'àrbitre Prados García l'ha marcat fora de l'àrea. I sembla que té raó. Així primer agafa en Camarasa, l'àrbitre aplica la llei de l'avantatge i sembla que és en este moment, quan Camarasa encara està fora de l'àrea, quan es produeix la infracció. El tir de Masinho s'ha cantat com a gol. I la realitat és que si observen la primera repetició fa tot l'efecte que el valor se n'ha anat dins. Però no. És desviat per centímetres, toca en la tanca publicitària i finalment vessa les malles per fora. Quique Martín i l'ex-llevantinista Prieto. El Mèrida introduïa 2 davanters mentre el València estava a punt de fer el tercer. En esta jugada que inicia Mendieta, toca Mijatovic i culmina Gálvez. El baló fora per centímetres. Així com Pep Gálvez encara el porter, la intenta col·locar però li se'n va. L'assistència perfecta de Mijatovic, el control del mallorquí i l'oportunitat perduda al minut 11 del segon temps. Ja Luis Aragonès comença a donar descans als seus homes. Se'n va Mendieta i entra Javi Navarro. Hi ha que recordar que després demà també hi ha partit. El València continua insistint. La centrada des de la banda. El control de Mijatovic. Finalment és Poyatos qui no pot rematar davant l'eixida de Leal. Oportunitat més clara si cap al minut 17 en la pujada de Jorge Otero. Gálvez busca posició de tir però es troba amb Leal. És la parada del partit, una bonica palometa per part del porter del Mèrida. Així el tir de Gálvez amb l'esquerra. El 3-0 arriba al minut 21. Sietes, que havia eixit també en esta segona part, fica este baló i Fernández és pentat clarament per Monreal. Prados García no dubta en assenyalar la pena màxima, que sembla clara. Ho veuran en esta i en la posterior repetició. En canvi, no hi ha hagut targeta per a l'home del Mèrida. El cas és que Mijatovic enganya totalment el porter, transforma el 3-0 i el gol 17 en el seu compte particular. El montenegrí continua en la lluita pel Pichichi. La festa ja era total a l'estadi del Mestalla i arriba el 4-0 demostrant que quan un equip està en vena també té la fortuna de cara. El gol és de Gálvez, amb l'ajuda d'un defensor. Això passava al minut 25 de la segona part. Fernando no arriba, Gálvez retalla, dispara, però la pilota rebotada en Monreal despista totalment el porter del Mèrida. Així tenen l'acció repetida. És el minut 27 quan s'alça el cartró amb el número 8 de Mijatovic. El públic en peu li dedica l'ovació de la vesprada. Mijatovic a descansar i Arroyo a jugar l'últim quart d'hora, en el qual hem vist el gol del Mèrida, que ha estat precedit d'esta oportunitat, un tir de Pirri que Bartual envia a córner. Producte del llançament ha arribat el 4-1 definitiu. Bartual rebutja el remat de Prieto, però la pilota li queda morta a Corino, que marca a plaer el gol de l'honor per al Mèrida.
Això passava al minut 30 d'este segon temps. L'últim quart d'hora ha sigut pràcticament el rebuig del partit. Només assenyalem esta jugada individual de Sietes al minut 45 que ha acabat en les mans de Leà. L'acció de Sietes i l'últim tir a porta del partit repetit. És en este moment quan Prados García assenyala la conclusió del partit. Al Mestalla, una alegria més per a l'aficionat. València 4, Mèrida 1. El València ja és quart en la classificació i aspira a tot.